Avui estem aquí al Col·legi Diocesà Sagrada Família a Tortosa, on hem pogut posar en valor la importància que té la recerca en un col·lectiu que és molt important. Les nenes joves que esdevindran el que vulguin. Volem posar en valor la importància de fer-nos preguntes, la importància de continuar persistint i, sobretot, la importància que podem posar en relleu figures tan importants com la que avui ens ha visitat aquí, l'astronauta Sara García Alonso, que és la primera espanyola que ha estat seleccionada entre més de 23.000 participants en un procés de selecció per estar a l'Agència de l'Espai d'Europa, a l'agència que es diu l'ESA. Nosaltres el que volem és transmetre un únic missatge, que no hi ha coses de nens ni coses de nenes i que vosaltres el que heu de triar és en absoluta llibertat el que voleu estudiar i ser de grans. Per tant, cap tipus de barrera, que no us diguin que no podeu fer alguna cosa i que escolliu el que vulgueu estudiar en absoluta llibertat.